Consells a un casat. Escriu Andreu Martí Pineda, notari, a un son gran amic novament casat. Puig dins nostra confraria sou entrat i en tant el lloc, desvetllau-vos nit i dia en servir la companyia, que si ho feu no fareu poc. I puig vos sobren virtuts, amb saber i sapiència, despediu les joventuts i amb los prohòmens més sabuts conversau vostra prudència. Ampliau lo seny i el tento, puig en tot sou magnífic, i en la casa i aposento, tenint-hi el degut assento, viureu tos temps pacífic. Si renyines de capçal alguns dies vos comprenen, recordau-vos que tal mal és l'estudi general, on tots los casats aprenen. Donau-li molta raó, fent-li el joc de passa a passa, quan del pa, quan del bastó, amb mesura i amb saó, perquè no se'n prenga massa. Bé sé jo, que és molt perfeta, plena de seny i saber, emperò la més discreta creu tirar certera i dreta quan menys dona en lo terrer. Digau que voleu servir-la, no fent mai lo que voldrà, i amb un mostrar obeir-la no us espanteu al detenir-la passant-la d'avui en demà. Si crida, vostre respondre sien rialles molt fines, que el seu parlar i compondre és anans i après del pondre segons costum de gallines. No visite molta gent, ni molta gent la visite. On serà, sigueu present i preneu per document que quan vos giteu s'agite. A les tals obres nocturnes no se'n fa rica la honra, més concerten les diürnes, doncs no surten 10.000 purnes de vergonyes i deshonra. Quan veureu moltes carícies, mirareu per vos mateix, perquè són semblants bullicis, totes plenes de malícies, que aquí no les coneix. Doneu-vos 1000 abraçades, mostren-se d'amor vençudes quan estan més rebotades, de forma que tals besades són semblants a les de Judes. Vaja al bany poquetes voltes, amb gent neta de margall, perquè si les deixam soltes, fan molt brutes carnestoltes i sovint tiren el gall. Siau-li vos banyadora, i ella vostre banyador, i en los pèls de tal penyora no hi bullau altra tisora sinó el vostre vell raó. Preneu mossa per a casa, i un mosset no massa gran. La mossa no sia rasa, perquè és l'arma i ardent brasa que en la roba fa gran dany. Feu que jamés tinga pau, la senyora amb les companyes, perquè són furons del cau, i amb la tal saó plantau, vos amb vos llavor de canyes. No la porte, sinó vos, quan voldrà anques de mula, i anireu a peu los dos, no prenent tan llarg lo cos, que hi pugau sembrar cogula. No façau sobrades joies, ni robes ni trepadures, perquè són posar monjoies en los camins de les folles i esforçar les oradures. Contenteus lo propi llustre, no els afaigs, que és cosa trista, puig la dama més il·lustre, quan se serveix del palustre, desitja veure i ser vista. Del mirar ve la requesta, si escolta respon i clou, i amb tal núvol i tempesta, en la més gentil i honesta, tant hi troba fins que hi plou. De ninguna gent fieu, amb vostre sant matrimoni. Recelau, més no ho mostreu, perquè les que són de Déu s'adonen prest al dimoni. En les bodes i esposalles,
estiga i poquet i embós, i en veure encendre les falles dels jocs, danses i rialles, torneu a casa los dos. Vagen als sermons i oficis molt honestes i tapades, perquè en semblants sacrificis no s'hi volen exercicis de manilles i arracades. Dia i nit de Sant Joan, prenga el ros en vostres braços, puig moltes de les que hi van, fan tals coses que desfan d'un estat los nus i llaços. Cantau-li vos amb veu plena les matines de Nadal, perquè la fosca i serena tant les gasta i desordena que en lo cap los fa gran mal. Guiau-la lo dijous sant a cercar esglésies poques i esquivau lo lleig encant que fan d'elles molt cercant i així en tornen sovint lloques. Amb les festes del porrat, feu que tinga pau i tregua, perquè en tals jorns la bondat, amb plomes de llibertat, de tot bon desig caplleva. Faces de clotxetes velles, en los pits, closa muralla, puig-lo mostrar les mamelles, nos mostra les meravelles del regne de Cornualla. Molt més val afalagar-la de l'anuig d'estar tancada que el cridar i maltractar-la per lo negre no trobar-la, dins en casa reposada. Feu que vos, amb la companya, tingueu vida pacífica, perquè en veure la lleganya, ells vos obren la pestanya per on l'ull se certifica. Justes, bous i jocs de canyes, mirau-les del terrat vostre, perquè los pessics i manyes en tals llocs fan mil boanyes, que no hi val lo guarda vostre. No veja ni mai la vegen l'albufera i lo grau, puig les que més hi trastegen, vergonya i virtut bandegen i lo vici sol les plau. Arreglau vostre despendre, no us arregle la fretura, i per molt que vegeu vendre, no us vullau a més estendre del que us basta la procura. Mengi bé, mas no repose, de filar o de cosir, perquè reposant no es pose en tal pensament que es gosa en fer mal desvergonyir. Hipòcrites del coll tort i més velles senyalades, guardau no us entren en l'hort, puig per ells entra la mort en les dones més honrades. Les finestres tingueu clau i mirau-hi els dos de dia, puig que per tant poquet frau se posa sovint mal dau en la sana fantasia. El degut multiplicare si heu tard en consentir, i per molt que us diga i grate, no us mateu, puig quan esclate son clavell sabrà collir. Vos colliu-lo fent-lo mut, sens basques, crits i aixanglot, i mostrau poca salut, puig lo tou de tal assut nunca es pot omplir del tot. Posau-vos-hi ple de seny, amb repòs i sentimònies, que en tal cas l'honra ens constreny, en deixar amb gran desdeny los motets i cerimònies. Si a tot donar i rebre dins en vos puig ho sabeu, i sembrau per a concebre, i això no moureu la llebre del que molt callar deveu. Baste, baste, senyor, prou lo que us dic perquè us contente, puig sou vos, vell rovell d'ou, en saber tot quan conclou esta broma que us presente. I si vos de tals preceptes no teniu necessitat, si en vos, senyor, acceptes, puig que són fines receptes contra els mals del mal casat. Consell a un casat d'Andreu Martí Pineda, extret del recull de poesia eròtica i burlesca dels segles XV i XVI d'en Vicent Pitarch i Lluís Gimeno.